la República Vuelta será. Qué ganes tenia de començar. Portava molts anys volent fer un canal de YouTube. El meu primer vídeo jo el vaig pujar en 15 anys, però bueno, per qüestions externes, hasta ara, pues, no m'he decidit. No sé què ha passat. Però bueno, així estic. Bueno, em presente, soc Nina Vallfer, de Sedaví, Horta Sud, per qui no el conega. I res, jo volia fer... Jo fa molt de temps volia fer vídeos, sí. Per què? Perquè, joder, doncs... Perquè m'agrada molt... m'agrada molt el teatre, jo acabo d'acabar ara la carrera d'art dramàtic. Jo des de ben xicoteta, jo veia Canal 9 i jo deia, mama, jo vull eixir ahí, jo vull eixir ahí. No, tan exagerada no. I res, així estic, soc actriu, soc cantant, soc monitora de xiquets, soc el que vulgueu ser, I res, pues, benvingudes i benvinguts al meu canal i ja xerrem, vale? Adeu! En el gel me pague la plebe juga al frontó y per damunt una de paralítica rega de palos de gol. No sé què es deu esta penitencia.